Bona tarda. Continuen els actes de condol i d'homenatge per les víctimes arreu del món per la massacre terrorista de divendres a la nit a París. Terrassa tampoc no ha estat aliena als atemptats i tant avui com dissabte s'ha fet un minut de silenci al Raval de Montserrat com a mostra de condemna. Han estat desenes les persones que s'han aplegat per recordar les víctimes de la barbària terrorista. En parlem de seguida. Serà després del sumari. Javier Plaza guanya el concurs de relats contra la violència masclista. És la tercera edició del certamen que organitza Ediciones ADES amb la col·laboració del Servei de Polítiques de Gènere. El Terrassa ha sumat la segona derrota a casa després de perdre per 0-2 amb el Palamós. Els de David Pirri han fet una bona primera meitat, però no han estat encertats de cara a gol. Els Amics de les Arts presenten a l'alcalde les primeres línies de la 35a edició del Festival de Jazz. Se celebrarà del 2 al 20 de març de l'any que ve. De forma espontània, aquest migdia s'ha tornat a viure un minut de silenci al Raval de Montserrat, coincidint amb la convocatòria que la Unió Europea havia fet per condemnar els atemptats de divendres a la nit a París. Aquest mateix minut de silenci ja es va fer dissabte, on un centenar de persones va voler recordar les víctimes de la barbària terrorista. Aquest dissabte al migdia hi ha hagut un minut de silenci al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament. Més d'un centenar de persones han assistit per condemnar l'atemptat que s'ha produït aquest divendres a la nit a París. Hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de membres de l'equip de govern i dels representants polítics al consistori, així com ciutadans de Terrassa. L'acte ha comptat amb la interpretació vocal de Volem la Pau per part dels membres de la Coral Ciutat de Terrassa. Tots els portaveus dels grups municipals han traslladat el seu condol als familiars de les víctimes i al poble de París, i l'alcalde Jordi Ballart ha mostrat la seva solidaritat envers un país amic que, segons Ballart, va donar suport a Terrassa en les riuades del 62. Sí, és un dia que ens hem llevat molt tristos després de veure la barbària que va tenir lloc ahir a París, i evidentment doncs, els cors dels terrassencs avui estan amb tots els parisencs i parisenques. De fet, França és una ciutat i un país que des de fa molts anys i des de sempre, en moments difícils de la nostra història, en moments dolorosos, com per exemple l'arribada de l'any 62, van estar donant suport i van estar recolzant a la ciutat de Terrassa, i per tant doncs, avui és un dia per expressar també la solidaritat en nom de tots els terrassencs i terrassenques. Evidentment, doncs, expressar aquesta solidaritat, a rebutjar els actes, són actes que no tenen cap mena de justificació, o sigui, el terrorisme, la barbària, la violència, les armes, en una societat democràtica no hi tenen cabuda, i per tant jo crec que s'ha de treballar més i s'ha de treballar de valent tots els organismes internacionals per fer que realment aquells valors de l'ideari francès, de la República Francesa, de la llibertat, de la fraternitat i de la solidaritat i de la igualtat, doncs realment avui estan més presents que mai, i jo crec que és el que ens hem de quedar i el que hem de treballar en un dia trist com el d'avui. L'Ajuntament llueix les banderes abaixades i un crespó negre en senyal de dol. Uns atemptats que en xifres provisionals deixen més de 120 víctimes mortals i més de 200 ferits, i que ja han estat reivindicats pel grup terrorista Estat Islàmic. Unió davant la violència. Els partits polítics han aprofitat l'ocasió per expressar la seva solidaritat amb les víctimes i també amb el poble francès. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament va emetre un comunicat en què condemna els atemptats a París. Evidentment, expressar aquesta contundent condemna, aquests actes que a vegades sembla que estiguin molt lluny però que estan també molt a prop, aquests moviments o terrorisme, perquè no es poden qualificar d'una altra cosa, i expressar, evidentment, la nostra més profunda solidaritat en les famílies, en les víctimes, i, evidentment, en tot el poble francès que ha patit aquesta manera indiscriminada, aquest terrorisme tan greu i en un nombre de víctimes que no té cap justificació des de cap mena, ni ideologia, ni de cap tipus de plantejament. Desde Terrassa en Comú queremos condenar estos atentados y nuestra solidaridad con el pueblo francés por lo que está sufriendo. Nosotros, Cataluña, España, Europa, Francia, somos tierra de libertad, tierra de convivencia, y creemos que se debe seguir manteniendo y conviviendo así. Estos atentados lo que intentan es perturbar la libertad
y demostrar que cualquier persona puede ser sujeto de un atentado, lo condenamos tajantemente y consideramos que se debe trabajar para luchar contra esta gente. Y nuestra disponibilidad al servicio para poder trabajar en nombre de la libertad y los derechos de las personas. Bé, en primer lloc, mostrar tot el nostre suport i solidaritat amb el poble francès, amb la ciutat de París. En segon lloc, constatar, perquè almenys és el que creiem Esquerra Republicana, que cap religió ni cap déu val una sola vida humana, ni a París, ni a França, ni a cap lloc del món. I en tercer lloc, demanar que ja n'hi ha prou a la barbàrie, que ja n'hi ha prou a la barbàrie a França, a París, a Líbia, a l'Iraq, a Síria, a Israel, a Palestina i a tots els món, i a tots els països del món. No podem fer gaire, podem fer poc. El poc que podem fer és unir-nos al clam del que ha cantat el cor, un crit i una demanda de pau. Sí, evidentment, ha estat un acte colpidor, un acte terrorista, un acte que afecta les bases de tota societat, que les desestabilitza, però que alhora ha de servir també per notar aquest punt d'unió i d'entrar en raó per combatre actes com aquests que no tenen cap mena de justificació i capacitat de... La societat crec que ha de tenir aquesta capacitat per reaccionar i per unir-se en contra d'actes com aquests. Sí, bueno, expressar el nostre condol i per les famílies, per les víctimes, per descomptat, per aquest atemptat tan sanguinari i la nostra solidaritat amb el poble francès, que a banda de moltes coses, entre altres coses, són compatriotes també, no? I bueno, i fer la reflexió de que en un món globalitzat com el nostre, doncs aquestes coses que passen tan junt, aquestes guerres que ens sembla que són tan llunyanes, doncs ens afecten molt de prop. Bàsicament, i s'ha de reclamar la unitat de la democràcia, dels demòcrates, per fer front a aquesta barbàrie. Sí, en primer lloc, la condemna més enèrgica als execrables atemptats perpetrats ahir a París i expressar el nostre més sentit condol a les famílies de les víctimes mortals d'aquest atemptat, d'aquests atemptats. Des d'aquí tot el nostre suport i solidaritat amb les famílies de les víctimes mortals, també amb les famílies dels ferits, que esperem la seva immediata recuperació i tota la nostra solidaritat i suport al poble francès a França. Avui tots som França i ens trobem davant un salvatge atac de la barbària terrorista contra la civilització, contra el món lliure, contra les democràcies. I en moments així, units en el dolor amb tot el poble francès, també penso que és important remarcar i assenyalar que hem d'estar units al món lliure, les democràcies, contra la barbària del terrorisme i units des de la fermesa i sense por per fer front a la barbària terrorista. Actuació policial contra una xarxa de prostitució aquest matí a Terrassa i a diverses localitats de l'àrea metropolitana de Barcelona. Agents dels Mossos d'Esquadra han actuat de forma simultània en domicilis de l'Hospitalet, Sabadell, Terrassa, Badalona, Sant Boi i Mollet. En el cas concret de Terrassa, un d'aquests escorcolls s'ha dut a terme al carrer Bat, en un domicili del carrer Bat, entre els carrers Arquímedes i Galileu, al barri de Canaurell, on s'hauria detingut una persona. Les primeres informacions apunten la detenció de 19 individus en una operació que continua oberta i en la qual no es descarten noves detencions. Es tractaria d'una operació contra una suposada xarxa d'explotació sexual de dones, la majoria nigerianes, reclutades per una organització criminal. Canviem de tema. El guanyador del concurs de relats contra la violència masclista ja té nom. Es tracta de l'aragonès Javier Plaza. A la tercera edició del concurs han participat 44 persones d'arreu de l'estat espanyol, una tercera part dels quals homes. Els guardons s'han lliurat en un acte a la Biblioteca Central de Terrassa. El saragossà Javier Plaza ha estat el guanyador del concurs de relats contra la violència masclista. És la tercera edició del certamen que organitza l'editorial Ediciones Hades,
amb la col·laboració del Servei de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament, que cofinança els premis. L'aragonès ha guanyat el concurs amb el relat El Germen, que va escriure en detectar l'increment de la violència masclista entre la població jove. Com a primer premi, Javier Plaza ha rebut un lot de 10 llibres i una tauleta electrònica. La resta de finalistes s'ha endut un lot de 5 llibres. Entre els finalistes, la terrassenca Irene Alier, amb el relat Això no és vida. Lo que trata de ser es un ejemplo de comportamientos, de comentarios y de actitudes que tienden al aislamiento de la pareja, a alejarla de su entorno, a la invasión de su intimidad, a su descalificación. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, també ha alertat del creixement d'aquest tipus de violència entre el jovent i per això diu cal fer més prevenció i treballar en equip. Necessitem una obligació perquè els professors, les professores, els metges, les metgesses, els jutges, jutgesses, abogats, tothom tinguem la implicació i els coneixements suficients i això només passa per una formació obligada. Com en les altres edicions del concurs, s'ha editat un llibre en format paper i també en format electrònic amb les 10 obres finalistes. 4 dels 10 finalistes han estat homes. A la tercera edició del concurs han participat 44 persones d'arreu de l'estat espanyol. La façana de l'Ajuntament es va il·luminar divendres a la tarda de color blau per commemorar el Dia Mundial de la Diabetis. Terrassa s'assumava així a una iniciativa que tenyeix de blau alguns dels edificis més emblemàtics de moltes ciutats durant la vigília de la celebració per simbolitzar la lluita contra aquesta malaltia. L'alcalde Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Salut, Manuja Rambla, van encendre els llums de la façana de l'edifici consistorial. El Dia Mundial de la Diabetis se celebra anualment el 14 de novembre a més de 160 països. Aquesta acció la promou a la nostra ciutat l'Associació de Diabètics de Catalunya i compta amb el suport del Servei de Salut i Comunitat de l'Ajuntament. Aquest diumenge s'ha fet una jornada solidària per recaptar diners per investigar la malaltia de Behçet. Actualment no existeix cap mena d'investigació, cap línia d'investigació al nostre país per aprofundir en les causes i el tractament d'aquesta síndrome, la qual afecta d'entre 5 i 10 persones per cada 100.000 habitants. La malaltia de Behçet és una malaltia multisistèmica crònica de causa desconeguda amb una afectació d'entre 5 i 10 casos per cada 100.000 habitants. Es caracteritza per un curs recurrent que evoluciona en brots amb inflamació dels vasos sanguinis. Actualment no existeix cap línia d'investigació al nostre país per aprofundir en les causes i el tractament d'aquesta síndrome. Per recaptar els diners necessaris per posar en marxa aquesta recerca, l'Associació Espanyola de Behçet ha impulsat aquest diumenge a Terrassa la primera jornada solidària. Durant tot el diumenge s'han organitzat diverses activitats al barri del Roc Blanc, des d'una marató de zumba, actuacions de pallassos, una paella popular i una rifa benèfica. La situación en la que nos encontramos es que la medicación que hay actualmente son medicaciones que se conocen como huérfanas, es decir, no son medicaciones que sean para la enfermedad de Behçet. Entonces, ¿qué pasa? A veces funcionan y a veces no. Necesitamos abrir una línea de investigación para que acierten muchísimo más en la diana de lo que es la enfermedad. Tant la Inés com la Núria estan afectades per la malaltia de Behçet. Totes dues reclamen a les autoritats sanitàries una prova que permeti diagnosticar la síndrome. M'afecta, a ver, tengo mis médicos cada semana y pues cuando te da un brote pues no puedo ir al colegio, me tengo que quedar en cama porque no puedes moverte de ella porque afecta mucho al cansancio y todo eso, te cansas enseguida. Des de l'Associació Espanyola de Behçet calculen que calen 40.000 euros per posar en marxa aquesta línia d'investigació. Es mostren satisfets dels diners recaptats aquest diumenge a Terrassa i confien que serviran per obrir camí en aquesta necessitat. El barri de Canaurell ha tornat a celebrar un any més la festa de la Font de la plaça del Progrés. Ha estat aquest passat dissabte en una activitat organitzada per l'Associació de Veïns de Canaurell amb la col·laboració del Servei de Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Terrassa. Ha estat l'edició número 94 de la Festa de la Font de la plaça del Progrés. La festa ha inclòs una mostra d'entitats, una font de xocolata, inflables i actuacions musicals des del mateix escenari de la plaça. El regidor del districte 4, Amadeu Aguado, ha assistit a aquesta festa de la font. Parades de productes cultivats de forma ecològica o elaborats de forma artesanal. Això és el que ofereix el mercat ecològic i de proximitat que s'ha celebrat aquest dissabte al passeig del Vapor Gran.
La iniciativa està organitzada per l'Associació d'Amics del Vapor Gran amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. El mercat pretén divulgar la importància d'una alimentació de qualitat, promocionant la cultura culinària local i els productes de proximitat. D'aquesta manera, els organitzadors volen ajudar a conscienciar la ciutadania de la importància que consumir aquesta mena de productes perquè són més beneficiosos per la salut de les persones i també perquè són més respectuosos amb el medi ambient. Les mostres de solidaritat pels atemptats a París han estat ben presents al llarg del cap de setmana també en el món de l'esport. En diferents camps i recintes on hi havien partits en joc, s'ha guardat un respectuós minut de silenci tant per part dels equips com del públic. A Terrassa, el futbol, el waterpolo, l'hoquei patins i també l'hoquei herba, per posar un exemple, han mostrat el seu rebuig pels atemptats de divendres a París. I des del punt de vista purament esportiu, hem de parlar de la tercera divisió i de la nova ensopegada del Terrassa Futbol Club. Segona derrota a l'Olímpic en el que portem de temporada. En aquesta ocasió ha estat davant del Palamós, 0-2. La propera jornada el Terrassa visita la Verneda, al camp del Júpiter. El Terrassa Futbol Club ha sumat la segona derrota a l'estadi Olímpic després de perdre aquest diumenge per 0-2 amb el Palamós. Els de David Pirri han ofert una bona primera meitat, però no han concretat en gol les seves ocasions i en el segon temps els empordanesos han sentenciat. Tot i les importants baixes a l'equip, el Terrassa ha dominat clarament els primers 45 minuts. Ángel de la Torre s'ha mostrat molt desequilibrant, però ha faltat definir en l'última passada. El porter del Palamós també ha estat clau perquè els agrencs no s'avancessin en el marcador, com en un xut de Boniquet des de la frontal. Els visitants només han creat per ell el contraatac, però Barragán ha sabut sortir airós. Primer en una rematada de Marc Medina i posteriorment de Van Coro. En aquesta darrera acció, el Terrassa ha demanat fora de joc. Abans d'arribar-se al descans, els de David Pirri han pogut inaugurar de nou el marcador, però ni Àngel Primer ni Carles Güell en una segona jugada han estat encertats. El segon temps ha començat com el primer, amb el Terrassa buscant la porteria del Palamós. Boniquet de nou ho ha provat, però Bayona ha posat una mà miraculosa. Però a mesura que passaven els minuts, els agrencs han anat perdent el control del partit i els desajustos defensius els han acabat passant factura. En el minut 77, Coro ho ha aprofitat per fer el 0-1. I tres minuts més tard ha estat Marc Medina qui ha acabat sentenciant. El problema es ese, que encajas el primer gol y es una carencia que nos viene ocurriendo, que rápidamente no nos sabemos sobreponer a eso y no es la primera vez que ocurre, nos marcan el segundo muy muy rápido y ya no puede reaccionar. Pero bueno, indistintamente de eso, yo estoy muy contento con el equipo, lo que ha intentado, lo hemos intentado de muchas maneras, pero bueno, ellos también han plantado un gran partido, han hecho un buen partido y creo que son merecedores de llevarse los tres puntos. El Terrassa baixa fins la desena posició i s'allunya una mica més dels llocs del play-off, ara a 5 punts. Diumenge visita el Júpiter. La jornada del cap de setmana de la divisió d'honor d'hoquei herba masculí ens deixa l'empat de l'Atlètic davant el Júnior i la victòria de la Gara al camp del Polo per 2-4. Diumenge vinent es juga el clàssic a Can Sales entre els dos equips terrassencs de la màxima categoria. Segona ensopegada consecutiva de l'Atlètic. Després de perdre la setmana passada amb el Polo, aquest diumenge el conjunt de Roger Pallarols no ha passat de l'empat a 2 a casa contra el Júnior. Els de Can Sales guanyaven 2-0, però s'han deixat remuntar i amb la pèrdua d'aquests dos punts baixen fins a la quarta posició. Tot i no comptar amb Marcellers, que estarà lesionat 6 setmanes, el partit ha començat bé per a l'Atlètic. Als 4 minuts s'ha posat per davant amb un gol de Dani Malgosa. Roc Oliva, el millor dels terrassencs, ha fet el 2-0 a l'inici del segon quart, aprofitant una errada de la defensa santcugatenca. Tot i l'avantatge en el marcador i havent jugat amb superioritat numèrica alguns minuts, l'Atlètic no ha sabut sentenciar l'inici del segon temps. El Júnior ha cregut en les seves possibilitats i ha acabat empatant, amb dos gols en l'últim quart d'hora. Primer, l'exjugador de l'Atlètic, Frank Di Mercurio, marca sense oposició. I a 5 minuts pel final,
Joan Pujol aprofita un refús en un penal córner per establir el 2-2 definitiu. La indignació de Pallarols amb el seu equip era ben evident. Un partit desastrós. El 2-0 també era una mica injust, perquè sí que hem tingut molta efectivitat i ells tampoc ens havien arribat, però no estàvem, com acomodats o tensionats i no hem jugat el que acostumem a jugar. Així que bufetada a la cara, que ens anirà molt bé per reaccionar i per buscar, doncs, un major rendiment de tots. Li ha faltat ambició amb 2-0. La imatge és quan ells estan jugant nou. Nosaltres estem passant-nos la bola els dos de darrere i tothom clavat a la seva posició, i com que ja guanyem 2-0, doncs ja ho tenim tot fet. I mira, ens ha anat fantàstic que ens capgirin per un altre toc d'atenció de reacció de l'equip, perquè evidentment amb aquesta mentalitat poc guanyarem. L'Atlètic rebrà diumenge el Club Egara en el primer clàssic de la temporada. Precisament els ratllats han donat la campanada en guanyar el camp del líder, el Polo, per 2-4. Tot i així, els barcelonins continuen primers amb 18 punts. I ara, Club de Campo i Atlètic en tenen 16. En categoria femenina, el Club Deportiu Terrassa guanyava el júnior per 1-2. El conjunt de les Pedritxes, en un gran partit, era capaç de vèncer les fins ara líders de la Lliga, mentre que la Gara derrotava el Polo per 3-0. Diumenge, un altre clàssic. Els dos equips terrassencs es veuen les cares al Pla del Bonaire. El Club Deportiu Terrassa continua en dinàmica ascendent i aquest diumenge ha derrotat a domicili el fins ara líder de la Divisió d'Honor Femenina, el júnior, per 1-2. El conjunt de Ferran Díaz és quart a la classificació amb 15 punts. Les santcugatenques, que havien guanyat fins ara els 6 partits de Lliga, s'han avançat a l'inici del segon període amb un gol de la garenca Carlota Petxamé. Però la reacció de l'equip de les Pedritxes ha estat immediata. Júlia Pons, a la sortida d'un penal córner, ha empatat. I a la següent jugada, també de penal, Clara Icart ha fet l'1-2, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. A la represa, el Terrassa ha sabut defensar-se amb ordre per acabar emportant-se els 3 punts. Per mi la clau d'avui ha sigut com hem defensat. Hem defensat totes, des de la davantera fins a la portera. Totes hem defensat, hem lluitat per cada pilota, no donàvem cap pilota per perduda, i això és un avantatge perquè ens dona molta seguretat a defensivament. I realment els penalti corners els hem sabut defensar molt bé. Elles tampoc han estat molt encertades. El Club Egara, per la seva banda, s'ha refet de la derrota de la setmana passada al camp del júnior. L'equip de Nacho Fernández ha superat per un clar 3-0 un Polo en hores baixes i que s'apropa cada cop més a les posicions de descens. Marta Fuentes, en una jugada assajada de penal córner, ha fet pujar l'1-0 en el primer quart. En un partit molt obert i amb ocasions en totes dues porteries, l'Egara ha estat més eficient. De nou, en un penal, les ratllades han marcat aquest cop mitjançant Georgina Prat. Amb el 2-0 s'ha arribat al descans. Tot i els intents del Polo, les egarenques han estat molt ben posicionades sobre el terreny de joc i, de nou, Georgina Prat ha vist porteria en els darrers minuts. La verdad que las chicas lo hicieron muy bien dentro del campo. Las oportunidades que tuvimos las hicimos valer. Y cuando ellas tuvieron las oportunidades, las defendimos muy bien. Así que la verdad que muy, muy contento por las chicas, sobre todo. No es porque el Polo lo hizo mal, sino que creo que nosotros fuimos efectivos a la hora de defender. L'Egara ocupa la cinquena posició amb 12 punts. Diumenge, derbi amb el Terrassa al Pla del Bonaire. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha presentat a l'alcalde les primeres línies del pròxim festival de jazz. Serà l'edició que fa la número 35. Se celebrarà del 2 al 20 de març del 2016. L'estructura serà molt similar a la d'aquest any, que va comptar amb la participació de 39.000 persones. Una delegació de la Junta Directiva d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, l'entitat organitzadora del Festival de Jazz de Terrassa, ha presentat a l'alcalde i al nou regidor de Cultura, Jordi Flores, les primeres línies de la que serà la 35a edició d'aquest certamen. Se celebrarà del 2 al 20 de març del 2016. L'estructura serà molt similar a la de l'any passat. Amb concerts epicentre de Nova Jazz Cava, també amb un concert al Centre Cultural de Nou i els espais populars, doncs, de carrer que estem habituals a la plaça Vella, a la plaça Catalunya, també al Parc de Vallparadís el dia 13 de març, això ja ho podem agendar, perquè aquesta és una edició que és bastant important per nosaltres, són els 35 anys d'història del festival. La trobada de treball ha servit també per estructurar el vincle amb l'Ajuntament i veure possibilitats de col·laboració futures. En concret,
el que volem és mostrar el que estem treballant i intentar que es mantingui la col·laboració econòmica amb recursos, no només de diners, sinó també amb altres ajuts i col·laboracions que hi ha entre l'Ajuntament i Amics de les Arts pel que fa a la promoció dins dels mecanismes que hi ha. L'any passat, unes 39.000 persones van participar en la 60a d'activitats programades en la 34a edició del Festival de Jazz de Terrassa. Doncs bé, ho deixem aquí. Gràcies per l'atenció dispensada durant tota aquesta estona. Poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.